Divendres van començar les vacances per la majoria de nens i nenes de Cardedeu en edat escolar. Va ser l'últim dia de curs i cadascuna de les escoles públiques de Cardedeu, Milans i Germans Massip, ho van celebrar de valent amb una jornada festiva. Aquest adéu anava dirigit tradicionalment als alumnes de 8è que deixaven l'escola. Entre jocs i festa, els més veterans rebien de companys un record dels seus anys d'estada al mil·lenari. A partir d'aquest any, però, els alumnes de 6è també reben el seu comiat, amb l'aplicació de la reforma escolar, en concret de l'ensenyament secundari obligatori o ESO. L'escolarització obligatòria s'allarga 2 anys. Els alumnes abandonen l'escola també 2 anys abans per continuar els seus estudis a l'institut. I la veritat és que ells no ho acaben de veure gaire clar. Quin curs fas? 6è. O sigui, aquest és l'últim any aquí al mil·lenari? Sí. I què és el mil·lenari? Normalment. Sí? T'agradaria quedar-te aquí? Sí, perquè encara ens queden 2 anys a nosaltres, 7è i 8è. Però ara estàs fent la reforma, no? Ja, però ens agrada quedar-nos. Sí? I els altres, per exemple, tu? A mi també m'agradaria quedar-me. No vols anar a l'institut? Aniràs a l'institut? Sí. No t'agrada anar-hi? No. Però també hi aniran els teus companys, no? Sí, però no és el mateix que aquí. I els altres, qui més ho vol explicar? No, jo no vull anar. És molt malament. Tu tampoc vols marxar del mil·lenari, que esteu molt ben... Sí, és el millor col·le, home, de Cardedeu. Hi ha algú que vulgui anar a l'institut, que li vingui de gust anar? Ningú? Què no? Però ens agradaria si anéssim tots junts, però és que ens separen de classe. Anys nous, així? Però, mira, el mateix que aquí. Ens ho explicareu, vale? Vale. Mentrestant, al graners, les dues classes de 6è van al seu comiat. Els de 8è, massa cansats després del viatge de fi de curs a les Balears, tenien la seva filla. Van rompre el ball per un moment i alguns ens van explicar què els semblava això d'anar a l'institut l'any que ve. Com et dius? Vanessa. Quin curs fas? Què? Pues anar a l'institut a fer l'ESO. I què et sembla això a tu? Molt malament. Per què? Perquè no m'agrada que em separi. No vols conèixer companys nous? No. Fa pena separar-te dels vells. I a tu? Tu com et dius? Víctor. Tu com anar a fer l'ESO a l'institut? Perquè coneixem a més amics. Fem... Mira, estarem amb més gent i... Aviam. Tu, com et sembla? Física. I tu què et sembla anar a fer? Està bé, perquè seràs de nous amics i faràs noves amistats i estàs bé. Sí, que en tens ganes, no? Sí. Qui més? Tu. Tu com et dius? Ullol. I tu l'any que ve què faràs? 6è. Ara 6è, o sigui que és... Faig 6è. L'any que ve què faràs? Primer d'ESO. I on ho faràs, a l'institut? Sí. Què et sembla anar a l'institut l'any que ve? Bé, perquè farem nous amics i quasi bé estarem en diferents classes i a l'hora del pati ens podrem veure i farem nous amics. Més tard, ells també rebrien el seu record. A les Germans Corbella també hi havia Gresca. Un grup d'animació va ser l'encarregat de fer ballar i jugar als més petits. La resta estaven escampant la seva festa als pinatons i a la piscina. Sens dubte, dels dies més feliços per la majoria dels escolars, ja que per ells, coincidint amb el solstici d'estiu, comencen unes llargues vacances.